Aquest és un projecte que va començar amb el nom de Ki, que significa parentesc en anglès, i és un terme que utilitza la Donna Haraway per parlar del parentesc que tenim els éssers vius dins el nostre univers, la Terra o una mica més enllà de l'univers. Amb aquest plantejament de connexió, d'empatia, de com podem crear intentant canviar el món, que és com una utopia, que és l'altra, o sigui, després d'aquí té diverses peces, una altra peça és utopia, aquesta utopia o utopia, de poder moure pensament, emocions, vísceres, és igual, moure, perquè vivim en una societat que hem deixat de sentir, de ser empàtics, i com aquesta cosa de ja no tenir esperança amb el ser humà, tenir esperança amb altres sers que puguin sortir com una evolució del ser humà, que és el concepte del cyborg, que també ve de la Donna Haraway, d'aquest moviment feminista dels anys 70, de Somanco, el ciberfeminisme, l'ecofeminisme i tot això, que planteja en el Manifiesto Cyborg la idea de l'evolució del ser humà, no només màquina humà, que és el que pensam tots amb el cyborg, o el cyborg pensam, hi ha molta gent que pensa que és un robot i no és un robot, o sigui, el cyborg ha de ser un ser viu que té tecnologia aplicada per evolucionar en aquest sentit cap a una connexió més profunda amb l'entorn, no com a les pel·lícules de ciència-ficció, que el cyborg sempre és una màquina de matar. O sigui, el plantejament realment del cyborg, d'on surt el cyborg, a nivell ciència, feminisme, tot això, és per evolucionar, millorar la connexió del ser humà. No per matar, que també s'utilitza, no? Però bueno, dins d'aquest plantejament, Manifest Cyborg va ser com el punt de partida d'aquesta peça, on ella planteja un ser viu, animal, màquina, humà. I aquest tríptic, aquest trinomi, ha estat com el punt de partida d'aquesta peça. Más o menos. A part de necessitat. Más o menos, no? Ha de ser necessitat. M'he deixat a la Silvia, que va venir després. I m'he deixat també a una altra, que va ser la Viviane Desprez, que a nivell de feminismes i tal no es coneix tant com la Donna Haraway, però és una tia molt potent, filòsofa francesa, que es diu Viviane Desprez, que escriu molt bé i que té un parc de faules especulatives, que és una mica també el que hem creat aquí, que és una ciència-ficció. És una fàbula especulativa, és allò que te fa imaginar un altre tipus de futur. És una mica el plantejament de la fàbula especulativa. I la Viviane Desprez, doncs teníem un parell de llibres que també van ser molt inspiradors, autobiografia d'un pulpo, bueno, coses així. Més final, tot aquest plantejament una mica més filosòfic i conceptual s'ha obert molts imaginaris. I bueno, està com el punt de partida. I després allò que treballaven a nivell de so, de dramaturgia del so, d'un so que sigui orgànic i tecnològic, sintètic, però com lo sintètic es fa orgànic. O sigui, que el mateix que treballaven a nivell de dramatúrgia, coreografia o material de moviment, so i tecnologies, anàvem en el mateix sentit. La Sibila. La Sibila, perquè després també era com... A mi em costava molt tota la part del text. És la primera vegada que escric text en escena, o sigui, com... Volia escriure. I quedava tot com molt pamfleto. Todo lo que escribía, luego me quedaba como muy panfleto, ¿no? Como muy manifiesto, como muy estoy aquí para decirte que el ser humano es lo peor. No sí, pero bueno. O estoy aquí para decirte que soy un ser biológico, tecnológico, ¿no? Como
i vomitava molt de text, escrivia molt, i al final era com aterrar des de... perquè després treballàvem allò de venim del passat, qui som nosaltres, o sigui, nosaltres com creadors, on vivim, qui som, quines són les arrels, què és el que me sosté, no? O sigui, d'on ven, què és el que me sosté. D'alguna manera, quina història és la meva, a quina història me vull aferrar, i una mica aquest joc de paraules de la Sibil·la, que la Sibil·la era també, dins la mitologia grega, també com aquest ser màgic que ve del passat, que ve a avisar-nos del fi del món, que ve a avisar-nos que també és un oracle. Després també vaig investigar una mica i era també com aquestes dones màgiques, era la matrona, era la curandera, era la que... un ser màgico. I tot això a mi me va donar com un lloc on aferrar-me més fort, no? A nivell de veu, de paraula, de saber on estic. O sigui que... Amb la Fira del Món també xerrant amb ell. Clar, és que estan xerrant de la Fira del Món, estem a Mallorca, xerrant de la Fira del Món és que no és allí nuestro... La Sibil·la Cyborg estava... Sibil·la Cyborg, los textos, donan igual, así sí.